Hola, bona tarda. Comencem la primera sessió del Cervellet. El Cervellet és un cicle de xerrades virtuals que organitzem des de l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona, juntament amb l'Associació d'Estudiants Neurodocs, també de l'Institut. I és un cicle que ja fa anys que fem durant la Setmana del Cervell per poder explicar això, el que fem, parlar una mica del cervell amb gent que normalment no hi està, no hi treballeu, no? Llavors, avui és el primer dia i serà avui, demà i dimecres. I les sessions es gravaran. Si no voleu sortir, sisplau, apagueu la càmera. També apagueu els micros. I res, i ja comencem ara amb la doctora Sara Bolívar. Ella va fer el doctorat a l'Institut de Neurociències i ara és investigadora postdoctoral a la Universitat d'Oxford. I res, ens farà una presentació durant uns 20 minutets i després hi haurà 10 minuts per les preguntes. Ens les guardem pel final. Així que, Sara, moltes gràcies per haver volgut participar d'aquest cicle i quan vulguis. Gràcies a tu. Vale. Ui. Perfecte. Vale, super, ho veiem bé. Vale, perfecte. Bueno, primer de tot, gràcies, Roser, i gràcies per donar-me l'oportunitat de parlar avui. I bé, avui us volia parlar una mica del dolor. Tots aquí haurem sentit dolor a la nostra vida, però què passa quan aquest dolor no s'atura? Doncs bé, això és el que estudiem al nostre laboratori i el que explicaré una mica avui. Segur que qualsevol de vosaltres algun cop s'ha tallat, s'ha fet algun tall als dits, o potser heu agafat una tassa de cafè molt calenta i heu cremat, o inclús us ha fet mala panxa després de menjar alguna cosa en mal estat. I en totes aquestes situacions sentim un dolor i aquest dolor és una senyal. Seria com una alarma d'incendis que ens avisa que alguna cosa està passant i que hem d'actuar, per exemple, retirar la mà de la tassa o parar de menjar. Bé, ara imaginem per un moment què passaria si aquesta alarma no existís, si s'espatlla i no s'activa. De primeres, no sembla mala idea, no sentiríem cap dolor, no patiríem cap dolor. Però la realitat no és exactament així. De fet, hi ha una malaltia rara en la qual els pacients que la pateixen no senten cap mena de dolor. I de primeres pot semblar una mica un superpoder, però en realitat és extremadament perillós. Per exemple, aquestes persones, si agafen la tassa que està massa calenta, no sentiran cap mena de dolor i, per tant, no retiraran la mà i es poden fer cremadures a la pell. O potser aquests pacients es trenquen una cama, es trenquen un os, però com no senten dolor, ells continuen caminant i es fan la lesió pitjor. Per tant, tot i que el dolor sigui molt desagradable, a ningú ens agrada sentir dolor, és una senyal imprescindible. I, de fet, el fet que sigui desagradable serà el que ens farà actuar sobre aquest dolor. Bé, us volia explicar una mica com és el processament d'aquest dolor, com el detectem i com el processem. I com us podreu imaginar, perquè estem a la Setmana del Cervell, la cèl·lula encarregada tant de detectar com de processar el dolor és la neurona. Sovint, quan pensem en les neurones, ens les imaginem al cervell. I sí, estan al cervell, però no només allà, sinó que es troben a tot el nostre cos. En concret, els cossos de les neurones els podem trobar a la mèdula espinal, però també a fora d'aquest sistema nerviós central, en unes estructures que s'anomenen ganglis. A més, aquestes neurones extenen unes projeccions que s'anomenen axons per tot el nostre cos, pels músculs, pels òrgans, per tota la pell, i aquestes projeccions formen una mena de cables de transmissió que s'anomenen nervis. Aquests cables de transmissió literalment serà el que ens ajudi a transmetre la informació, el que
per on es transportarà la informació que sentim, ja sigui al nostre voltant, a la nostra pell o inclús al nostre interior, i que transportaran aquesta informació fins a la mèdula espinal i finalment al cervell, on serem conscients, processarem que estem sentint dolor. I tot aquest viatge de la informació des de fora fins al cervell és molt ràpid i passa en menys d'un segon. Quan toquem, si ens cremem amb algú calent, de seguida volem retirar la mà. I aquest processament és tan ràpid perquè la neurona transmet la informació en forma d'electricitat. Ara, imaginem que aquí tenim a l'esquerra la nostra pell, la nostra mà, i hem tocat un cactus i ens hem punxat. Això el que causarà és una activació de la neurona que produirà aquest impuls elèctric, aquesta electricitat, i la transmetrà a través de les seves projeccions. Així passarà la informació a la següent neurona i així fins que arribi al cervell, on serem conscients d'aquest dolor. Però bé, tot aquest sistema és el que podem sentir qualsevol de nosaltres quan hi ha un estímul dolorós. Però ara imaginem per un moment què passaria si aquesta alarma d'incendis es torna a espatllar, de manera que, tot i que no hi ha cap mena d'incendi, no hi ha cap mena de fum, però l'alarma no para de sonar i sonar. Això seria l'equivalent a que estem sentint dolor, tot i que no hi ha cap estímul dolorós. O també pot ser que ara, si pensem de nou en l'exemple de la tassa, en comptes d'estar molt calenta, estigui tèbia, però nosaltres sentim que ens fa mal, que ens crema. O sigui, hi ha una resposta exagerada. En aquest cas, aquest dolor ja no té una rellevància biològica. No ens està avisant del que està passant perquè actuem. Simplement és un problema en si mateix i és el que anomenem dolor neuropàtic. Dolor que prové de la neurona. Perquè aquest dolor provindrà particularment d'un dolor, d'un desajustament o d'un dany de la neurona que processa i detecta aquest dolor. I aquest dany neuronal pot tenir moltes causes i ara no entrarem a explicar totes les causes, però sí que us donaré un parell d'exemples. Potser la més fàcil d'entendre és una lesió traumàtica per una amputació. Si pensem en una amputació, quan hem de tallar un membre i si recordeu, tenim per tot el cos aquests cables de transmissió. Doncs bé, si tallem un membre, també estem tallant aquests cables de transmissió i, per tant, hi ha una afectació d'aquestes neurones, de les prolongacions de les neurones que tenim als cables. I potser algun de vosaltres heu sentit el síndrome del membre fantasma, que neix d'aquest dany de la pròpia neurona. Altres motius pels que podem desenvolupar un dolor neuropàtic són algunes malalties genètiques, les quals causen un dany neuronal i aquest desenvolupament de dolor. Però la causa majoritària, la que dona més casos de dolor neuropàtic, és en realitat la diabetis, que tot i que és una malaltia metabòlica, pot afectar de manera secundària a les neurones i provocar aquest dany. Bé, el major problema d'aquest dolor neuropàtic és que no respon bé als analgèsics tradicionals. És a dir, podem prendre un ibuprofè, un paracetamol i aquest dolor no marxarà. I això és perquè no tenim cap dany al teixit, no tenim cap inflamació, sinó que aquest dolor prové de la desregulació de la pròpia neurona. Per tant, hi ha una necessitat clínica de trobar noves estratègies i noves teràpies per tractar aquest tipus de dolor. I això és en el que treballem al nostre laboratori. I avui us explicaré una de les maneres que tenim de fer-ho. Bé, com us he dit, la diabetis és la causa més freqüent d'aquest dolor neuropàtic. Però això no vol dir que tots els pacients amb diabètics tinguin dolor neuropàtic. És a dir, hi haurà uns quants pacients que mai desenvolupin aquest dolor neuropàtic, mentre que hi haurà uns altres pacients amb diabetis que sí que tindran aquest dolor. Què fa diferent unes persones i unes altres perquè unes desenvolupin, altres no?
Doncs això no ho sabem. I estudiar aquestes diferències entre aquests dos grups de persones ens pot ajudar a entendre per què passa aquest dolor i, per tant, provar de dissenyar noves teràpies. Al nostre grup el que vam fer és intentar estudiar aquestes diferències a través de l'ADN. L'ADN és el codi on està la informació per crear tots els components de les nostres cèl·lules, òrgans, etc. Val la pena dir que entre individus, entre tots nosaltres, l'ADN és molt similar. Més del 99,9% és idèntic, però el que volíem fer és trobar diferències subtils, molt petites, en l'ADN d'aquests pacients. Llavors, el que vam fer és agafar un grup de persones amb diabetis, però que no van desenvolupar dolor neuropàtic, i un altre grup amb diabetis i dolor neuropàtic. Llavors, vam analitzar la composició d'aquest ADN. Vam seqüenciar l'ADN per veure aquestes petites diferències que podien fer diferent un grup d'un altre. Val la pena dir que aquestes diferències són tan subtils que no significa que si trobem una serà la causa final del dolor, perquè són massa petites. Però sí que ens donen unes pistes de per on podem començar a investigar, a fer recerca i què pot estar influenciant l'aparició d'aquest dolor en aquests pacients. Doncs fent aquest tipus d'estudi, que es diu estudi d'associació genètica, vam veure que entre les persones diabètiques amb i sense dolor neuropàtic hi havia aquestes petites diferències en un gen anomenat KCNT2, per les seves sigles en anglès, o KCNT2. Per nosaltres això va ser bastant emocionant perquè aquest gen conté la informació per fabricar un canal de potassi. A veure, un canal de potassi és una proteïna que es trobarà als recobriments de les cèl·lules, en aquest cas a les neurones, a les seves membranes, i tal com indica el nom, fa de canal. Deixa passar aquest potassi dins i fora de la neurona. I per què per nosaltres això és molt important? Doncs perquè, si recordeu, us he dit que la neurona, la manera que té de transmetre la informació és a través de l'electricitat, d'un impuls elèctric. I l'electricitat no és més que un moviment de càrregues positives i negatives. Aquest potassi que deixarà passar, el KCNT2, el canal de potassi, és una molècula que està carregada i que forma part d'aquest sistema de transmissió de l'impuls elèctric que té la neurona. Així, per simplificar una mica, aquest potassi seria una mica com el sistema de frenada de l'impuls elèctric que té aquesta neurona. Per tant, que persones amb diabetes, amb i sense dolor, tinguin petites diferències en un canal de potassi que està tan implicat en la transmissió de l'impuls nerviós i, per tant, a la transmissió del processament del dolor, ens crea una nova diana terapèutica, una nova oportunitat per una nova proteïna a la qual podem intentar modular o canviar la seva activitat per tractar el dolor neuropàtic en aquests pacients. Pel disseny de noves teràpies ho podem fer de diverses maneres. En concret, us he posat aquí un parell d'exemples. El més típic seria tractar de trobar fàrmacs, molècules que regulin l'activitat d'aquesta diana terapèutica, del canal de potassi, o també tenim teràpia gènica, que és en la que avui em centraré, que són teràpies que es centren en modificar la informació genètica per tal de restaurar una funció normal. Ambdues són complementàries i tenen els seus avantatges i desavantatges, però avui parlaré específicament d'aquesta. En què consisteix la nostra teràpia gènica? Doncs bé, si us en recordeu, el nostre gen, KCNT2, agafem la informació d'aquest gen, la informació genètica, i la ficarem dins d'un virus modificat. Aquest virus no causarà cap mena de malaltia a l'organisme, a la cèl·lula, ni res. Simplement l'utilitzarem com un sistema de transport. Aquest virus portarà el gen, entrarà dins de la cèl·lula, dins de la neurona, i deixarà anar aquest gen d'interès, el KCNT2.
Llavors, amb aquesta informació, la pròpia neurona podrà crear, a partir d'aquest codi, el canal de potassi o la proteïna KCNT2 que es troba a les membranes. Bé, això és la idea de la nostra teràpia gènica, però com la testem, com és el procés de provar-ho al laboratori? Doncs el primer pas que fem és utilitzar neurones de ratolí. Nosaltres el que podem fer és agafar neurones de ratolí i posar-les en un cultiu al nostre laboratori. Llavors, el que podem fer és afegir el nostre virus, la nostra teràpia gènica, a aquestes neurones. Aquí podeu veure una imatge real del cultiu amb una tinció, on en blau estan marcades les neurones i en rosa podeu veure aquest canal de potassi, que com podreu veure aquí es troba recobrint aquestes neurones a la membrana. Per tant, això ens diu que amb la nostra teràpia gènica, la neurona és capaç d'agafar aquesta informació que hem ficat a la cèl·lula i produir aquest canal de potassi. Però bé, això no ens diu si aquest canal de potassi està arreglant la funció de la neurona, si canvia la funció d'alguna manera. Com farem això? Doncs això ho podem mirar per tècniques d'electrofisiologia i concretament una que s'anomena patch clamp. Aquestes tècniques ens permeten mesurar l'activitat elèctrica de la neurona. I particularment, el que fem és agafar una punta de vidre molt fineta, ens apropem a la neurona i fem un petit forat en ella, de manera que tenim accés al que està passant a dins de la neurona i podem enregistrar els canvis elèctrics que passen dins de la neurona i, per tant, com transmet la informació a aquesta neurona. Aquí hi ha un vídeo real. Jo feia un experiment, potser es mou una mica perquè estava intentant gravar i fer a la mateixa vegada, però si us fixeu aquí, podeu veure la punta de vidre. Aquí seria una neurona. Tot això és una imatge del microscopi, no ho podem veure a simple vista. I aquí tenim el software. Aquí podrem enregistrar l'activitat elèctrica. Llavors, el que passarà ara és que li donem a partir del software un estímul a la neurona i veurem com respon. Si veieu aquí, hi ha uns pics. Cada pic d'aquest correspon a una unitat de transmissió d'electricitat, una unitat de transmissió de l'impuls elèctric. Bé, doncs utilitzant aquesta tècnica, com testem si la nostra teràpia és efectiva o no? Doncs tenim unes neurones a les quals els hi posarem un virus control sense el gen d'interès i unes altres amb el virus amb el nostre gen d'interès. Doncs si mirem en un virus amb el virus control, això és un registre elèctric del que passa. Aquí hi ha un estímul i com respon la neurona. Podeu veure que enfront un estímul concret, aquesta neurona respon 1, 2, 3, unes 10 vegades. Això és l'equivalent que us he explicat abans de quan agafes una tassa tèbia i et cremes, tot i que no està cremant. És una resposta exagerada a l'estímul, que és el que veiem en una situació de dolor neuropàtic. Però quan donem la nostra teràpia gènica, veiem que donant la mateixa estimulació, la neurona respon molt menys. Tenim un parell de transmissió d'impulsos elèctrics i això és molt més similar al que esperaríem en una situació de dolor normal, no dolor neuropàtic. Per tant, sembla que la nostra teràpia gènica està modulant aquesta activitat neuronal de manera que redueix aquestes característiques típiques del dolor neuropàtic. I ja per acabar, bé, això és un primer experiment i encara ens queda molt per fer, per demostrar aquesta teràpia gènica, però us volia fer 5 cèntims de com estem mirant actualment, com estem provant la teràpia gènica. Si recordeu les possibles causes del dolor neuropàtic, una d'elles són les malalties genètiques. Al nostre laboratori tenim accés a cèl·lules que provenen de pacients amb aquestes malalties genètiques, normalment de la pell. I el que podem fer al nostre laboratori és convertir-les en cèl·lules mare,
que són cèl·lules molt primàries que tenen capacitat de convertir-se en diferents tipus cel·lulars. Doncs podran diferenciar-se al múscul, a os i, efectivament, a neurones. Llavors, el que estem fent és diferenciar aquestes cèl·lules mare a cèl·lules humanes, neurones humanes, i estem tastant la nostra teràpia gènica en aquestes cèl·lules, el qual és clínicament més rellevant i més proper a la clínica perquè aquestes cèl·lules provenen d'una persona que realment tenia dolor neuropàtic. Bé, encara ens queda molta recerca per fer, però sembla que aquesta teràpia podria ser beneficiosa per tractar el dolor neuropàtic. Recordeu que no volem apagar l'alarma, no volem silenciar tot el dolor. Simplement volem reparar aquesta alarma, ajustar el sistema, de manera que si hi ha foc, l'alarma soni, però que si no n'hi ha, no en soni. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sara. Ha sigut molt interessant i ho has explicat molt bé. Gràcies. No sé si ara algú té preguntes. Si no, jo puc començar amb una. Que això de fer-ho, de treure primer cèl·lules de la pell i llavors passar-ho a cèl·lules mare i després a neurones dels pacients, no es podrien treure directament neurones i us estalviaríeu com aquest procés. Seria més complicat. Sí, bueno, això bàsicament no es pot fer perquè la neurona tindrà una funció molt important i, de fet, si intentes treure-la, danyaràs el sistema i causaràs dolor, de fet. Llavors, el que s'intenta fer és agafar cèl·lules que puguin... Perquè una neurona no es dividirà, no creixerà, no formaràs noves neurones, però en canvi, si treus una part de la pell, sí que es formarà nova pell. Llavors, intentem obtenir aquest tipus de teixit que el propi cos el substitueixi i a partir i que sigui el mínim invasiu possible. Merci. Si algú té alguna pregunta, si podeu aixecar la mà o si preferiu escriure-la i la llegim nosaltres, com vulgueu. Mira, el Xavi. Com el públic naïf no s'anima. Gràcies, Sara, per la presentació molt interessant. Teniu idea de si el sobreexpressar aquest canal evidentment baixa l'excitabilitat. Quan la neurona està hiperexcitada perquè el pacient té dolor neuropàtic, això està molt bé. Però el pacient no té dolor neuropàtic en tot el cos. Llavors, a les neurones que estiguin funcionant normal, pot també baixar-les, amb la qual cosa el pacient no se n'enterarà, potser de que ara s'estigui tallant a la cara, per exemple. Com ho veieu, això? Per tema de temps, això no he entrat en detall, però en realitat aquest és un canal de potassi que s'activa per sodi. Així com la sortida de potassi seria la frenada de l'impuls, l'entrada de sodi a la cèl·lula és l'accelerador. Per tant, en una situació de dolor neuropàtic esperem segurament més entrada de sodi, per tant serà el que activarà aquest canal de potassi. I, per tant, no esperaríem que en una neurona que no tingui una hiperexcitabilitat de base fes cap efecte. És a dir, és un canal molt interessant perquè això s'activa quan hi ha una hiperactivitat a aquesta neurona. Molt bé, gràcies. I ara aquests estudis amb humans us estan donant resultats prometedors també, com amb els models animats? Sí. De moment és molt preliminar, però sí que sembla que fa el mateix que en neurones de ratolí, però evidentment tampoc seria l'últim pas. Abans d'anar a la clínica hauríem de fer models preclínics amb algun animalet per veure si realment, perquè està molt bé que faci efecte al nivell de la neurona, però al final en un organisme sencer passen moltes més coses, interaccions, i hi ha moltes més cèl·lules. I per tant s'hauria de provar en un model que sigui un organisme sencer. Merci. I serà el teu grup de recerca treballa sobretot en dolor, doncs. Sí,
Sí, sobretot dolor i diferents lesions de neurona a tots els nivells, a nivell de pacient, a nivell de models preclínics, animalets, a nivell de cèl·lules i sí, diabetis, quimioteràpia, tenim de tot. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si ningú Vosaltres. fa preguntes, doncs passarem a la següent xerrada del doctor Xavier Navarro. El doctor Xavier Navarro és professor emèrit del Departament de Biologia Cel·lular, Fisiologia i Immunologia i investigador també de l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona. I avui ens parlarà de neuropròtesis, a veure què ens explica. Quan vulguis, provem. Moltes gràcies, Roser, per la introducció i per haver organitzat aquestes jornades, que espero que resultin interessant a molta gent. Deixeu-me veure si aconseguim superar els problemes que abans hem trobat. Veieu ara bé? Sí. Sí, però, a veure, ara no veiem el modo presentació, ara veiem les diapos normals. Normals. Bueno, tornem a estar-hi com el mateix que ens ha passat abans. A veure. Abans havies posat compartir pantalla en lloc de ventana ni pestanya. A veure. Què tal ara? No, ara fatal. Ara veiem tot blanc. Ara les podeu veure? Ara sí. Sí. El modo presentació. L'has apretat? Ara va. No veiem com a presentació. Bueno, si et sembla, continuem amb aquest modo, encara intentaré la mida de la projecció per no et passar molta estona. Bé, volem explicar-vos quatre nocions sobre l'utilitat de les neuropròtesis i alguns dels avenços en el qual durant els darrers més de 30 anys hem estat jugant. Bé, la neuropròtesis, com podem definir-la? Seria un sistema mecanoelectrònic, una pròtesi, és alguna cosa que afegim al nostre cos per substituir una part del cos que no funciona, una part del cos danyada. I, evidentment, les aplicacions són fonamentalment clíniques per subjectes, pacients que tinguin algun dèficit motor, algun dèficit sensorial, alguna part del cos que ja ha desaparegut. I tenim molts exemples. Pròtesis dentàries molt simples, que molts coneixeu, però també pròtesis auditives, que en parlaran el dijous, també un altre company, pròtesis de diversos tipus. Evidentment, aquelles que són com més suggestives i més difícils de recrear són les pròtesis que ens permeten moure, per exemple, com està mostrat en aquest dibuixet, un braç perdut, substituït per un braç mecànic i que ens permeti estar connectat amb el nostre sistema nerviós, aquí el concepte de neuropròtesis, perquè les ordres que nosaltres donaríem a la mà natural, ara li puguem donar a aquesta mà artificial, a aquesta pròtesi, perquè faci una activitat que aparentment és molt simple, però intenteu-lo fer amb una sola mà, que és fer-se el llacet d'una sabata. El funcionament bàsic d'aquest concepte d'interconnexió del nostre sistema nerviós per donar ordres i rebre informació del que fa aquesta pròtesi està basada realment en la capacitat que tenim de transmetre impulsos elèctrics, que la doctora Bolívar ens ha comentat abans
estona, que és com funciona realment, com envia la informació al nostre sistema nerviós i col·locant els corresponents cables elèctrics a la màquina de la pròtesi. Dintre de les potencials de pròtesis, sens dubte, la que ha generat més interès científic i més curiositat són les pròtesis de mà. Les funcions de la mà humana són increïbles. Realment ens permeten fer la major part de les activitats motores que fem a la vida diària. I, a més, ens dona una gran riquesa d'informació sensorial. Amb les mans estem contínuament explorant. També s'ha comentat abans la temperatura d'una tassa, si un objecte és rugós o és agradable, etc. La pèrdua d'una mà, i sobretot si és de les dues, genera una pèrdua d'una gran quantitat de capacitats per interactuar amb l'ambient extern i, per tant, una disminució de la qualitat de vida d'aquests subjectes. I alguns es preguntaran, però per què no som capaços de crear quelcom com a la ciència-ficció, un dels episodis de la Guerra de les Galàxies, doncs aquest robot feia amb el Luke, que acabava de perdre la seva mà esquerra. Bé, li reconstituïa la mà, li reconnectava i, com heu pogut observar, Luke podia moure la mà, però a més tenia sensibilitat cada vegada que li tocava una de les parts. Bé, això és ciència-ficció, però intentem que vingui al terreny de la ciència. Què dispositius tenim a l'actualitat? Hi ha pròtesis cosmètiques, purament pròtesis plàstiques, que s'adapten a l'organisme i que el que impedeixen és que els altres subjectes s'hi fixin en aquest monyó d'una mà que tenim perduda, sense cap funció, a part de l'estètica. Hi ha unes pròtesis de ganxo amb cables gestionats des de l'espatlla i moviments de coll i espatlla. Podem fer que el cable tiri del ganxo i el ganxo tanqui, obri i agafar objectes d'una manera molt rudimentària. Però, evidentment, això hem avançat. Des de ja fa unes quantes dècades disposem de pròtesis que diem mioelèctriques, pròtesis avançades, que el que fan és interconnectar amb senyals musculars, que us mostraré una miqueta com funcionaria, per fer que aquesta mà pugui tancar i obrir els dits. Com funcionarien? Doncs es fa un registre que diem electromiogràfic, col·locant uns electrodes a la superfície de la pell. Aquests electrodes estarien, en el cas d'aquesta fotografia aquí, col·locats en el suport que enganxa aquesta mà mioelèctrica en el remanent d'aquest subjecte que tindria una amputació a nivell del colze. Bé, amb dos músculs residuals que quedin en l'extremitat, dos músculs del braç, com poden ser bíceps i tríceps, col·locant un elèctrode en cadascun d'ells, es pot registrar l'activitat. I, per exemple, quan l'individu contreu el bíceps, nosaltres podem registrar una activitat elèctrica en forma d'aquests canvis de potencials que s'integra i dona un envolvent que indica quan l'individu vol fer una mica de força, mitjana força o bastanta força. Aquest senyal elèctric registrat pel propi individu s'envia a la màquina i la màquina procedeix a tancar els dits d'aquesta mà. Evidentment, el subjecte s'ha d'acostumar a fer una activitat que no li correspon. Quan contreu el bíceps espera flexionar el colze i ara el que farà és flexionar els dits d'aquesta mà prostèsica. Però, si més no, permeten un bon control d'aquestes activitats. Ara bé, el nombre de moviments realitzable per una mà mioelèctrica està limitada, generalment a dos tipus de moviments, tancar i obrir la mà i, com a molt, es pot afegir en alguns casos la rotació de la canella. I, evidentment, no hi ha feedback sensorial. El subjecte no sap què està fent aquesta mà prostèsica i, per tant, ha d'estar pendent visualment del que està fent. De totes maneres, s'ha avançat. I fixeu-vos en aquest film d'una pacient amb una amputació de la seva mà dreta a nivell de l'avantbraç i que està aprenent a utilitzar una mà mioelèctrica. El prostèsic li està indicant que aprengui a controlar, a fer contraccions amb dos músculs de l'avantbraç. Aquí a la pantalla va veient aquestes senyals integrades perquè aprengui a controlar-les. Veieu la mà, com la aconsegueix obrir i tancar els dits, des d'uns electrodes que té aquí sota aquesta goma que li embolcalla, veieu aquí, aquests dos músculs de l'avantbraç. Veieu com ella està fent uns moviments una mica laterals que no hauria de fer
i el processi li diu el que no pots fer és intentar agafar un objecte i moure de banda a banda. Per tant, has d'estar quieta en l'avantbraç i ser capaç de contreure aquests músculs. Veieu, ara li col·loca aquest rotllo de cinta adhesiva, l'objecte fa la contracció d'aquests músculs i aconsegueix tancar i subjectar l'objecte. Bé, el vídeo continua una estona més, però anem a passar a la següent imatge. Això és el que avui en dia està disponible al mercat a un cost elevat, però és una bona solució per molts d'aquests pacients. Però per què no utilitzem quelcom més avançat? Quan sabem que els nostres companys i col·legues de l'àmbit de la robòtica ja han desenvolupat mans que tenen unes capacitats molt superiors a aquesta mà mioelèctrica de tancar i obrir les mans. Aquí teniu una imatge del prototip anomenat Cyberhand, amb el qual vam estar treballant en un projecte europeu, ja disponible el 2007, fa ben bé 20 anys. I aquesta mà permet moviments separats i aïllats de cadascun d'aquests dits, amb 3 falanges. Permet fer fins a 6 moviments diferents. Té la dimensió, el pes, etc. d'una mà humana. I, si és el més interessant encara, té una sèrie de sensors de pressió a la punta dels dits i sensors de moviment en cada un dels dits, el qual es podria utilitzar per proveir d'aquesta informació sensorial de què està fent la mà quan un individu vol funcionar-la, com nosaltres sabem què estan fent les nostres mans sense necessitat de mirar-les contínuament. I veieu quines activitats més curoses és capaç de fer el Cyberhand. Aquí està controlat des d'un ordinador que marca quin tipus de pressió vol fer. Fixeu-vos que és capaç d'adaptar dits i no només fer la pinça amb els dots dits que necessita, com faríeu vosaltres amb la mà natural, aguantant una petita patata fregida i amb delicadesa i control de la força que està aplicant per no tancar-la. Bé, aquest tipus d'activitats, aquest tipus de mans robòtiques estan disponibles. Com les podríem utilitzar? La idea seria, sobre aquest esquema, ser capaç de fer una comunicació bidireccional, de forma que quan l'individu té la intenció de fer una activitat, envia ordres des del seu cervell, que baixen elèctricament fins a la medul·la espinal, aquí connecten amb unes neurones que donen les ordres motores, aquestes van per les seves projeccions, els axons, pel nervi perifèric i, finalment, controlen els músculs perquè fem aquesta activitat. En aquest cas, no tenim músculs perquè la mà ha quedat amputada. Però si som capaços de posar un petit elèctrode i registrar les ordres motores de fer aquest moviment, serem capaços d'enviar als motors de la pròtesi mecànica l'activitat perquè faci una acció. I al fer l'acció, els sensors que tenim col·locats en la coberta d'aquesta mà prostètica són capaços d'identificar la pressió, la força que fem i passant aquesta informació a uns altres petits elèctrodes que ara siguin capaços d'estimular els nervis sensorials que portaran ara cap al cervell, a una altra àrea posterior del cervell, doncs aquesta informació. I el subjecte sabrà que aquesta mà, sense necessitat de mirar-la, ha fet determinat tipus d'activitats. Per tant, aquí tenim una qüestió fonamental. Un cervell fantàstic l'individu el té, unes pròtesis de mà fantàstiques estan disponibles al món de la robòtica. Ara el que necessitem és com interconnectar les dues coses, com podem posar aquest tipus d'elèctrodes que funcionin i permetin l'intercanvi. Al llarg de, com us he dit, més de 30 anys, nosaltres des del nostre laboratori de neurociències hem investigat en diferents tipus d'elèctrodes que poguessin ser col·locables als nervis i poguessin aportar aquesta informació d'alt nivell. Hi ha elèctrodes que es col·loquen al voltant del nervi, hi ha altres elèctrodes que es poden col·locar longitudinalment al llarg del nervi. Aquests dos són dos tipus d'elèctrodes que funcionen, però que tenen una limitació. En el cas d'un elèctrode superficial, serà capaç d'intercanviar informació només amb els axons dels fascicles que estiguin més a la superfície d'aquest nervi. I si volem obtenir senyals d'aquests fascicles que us intento assenyalar just al centre del nervi, ho tindrem molt difícil. En el cas dels longitudinals, si enganxem un fascicle, tindrem aquest fascicle ben interconnectat, però hauríem de clavar, insertar molts d'aquests microelèctrodes en el nervi per poder accedir a tota la quantitat de fascicles que té. I llavors vam dissenyar, ja per 2010-2012, un disseny d'elèctrode que fos transversal.
I aquest elèctrode transversal el que ens podria permetre és, doncs, aquí teniu la microfotografia, aquest és la part d'elèctrode, elèctrodes impresos fets sobre polimida, un plàstic molt finet. Penseu que això representaria 1 mil·límetre, veieu que estem en les dimensions de mil·límetres, un gruix d'unes 15 micres, i per tant connectat amb un adaptador ceràmic que després interconnecta aquesta part que anem a insertar en el nervi amb cables posteriors i el sistema que després ha de passar les senyals als motors de la pròtesi, etc. Veieu com aquest petit elèctrode, en la part que insertarem dintre del nervi, que és aquesta que us assenyalo, té un cert nombre, 4, 5, 8 microelectrodes per cada banda. Aquí tenim una fotografia d'una inserció d'un d'aquests elèctrodes en el nervi ciàtic d'una rata que té aproximadament un gruix d'1 mil·límetre aproximadament. I el disseny és tal que a travessar, com veieu aquí en això seria una secció transversal del nervi, tenyida histològicament, i la representació d'un elèctrode que hem insertat aquí. Aquests diferents punts negres representarien realment els punts metàl·lics d'interconnexió entre els axons i el cable. Veieu com som capaços de col·locar-los travessant diferents fascicles i, per tant, accedir a una informació multiplicada. Després de comprovar amb curosos experiments en els animals de laboratori que aquest microelectrode, podeu veure aquí l'histologia com ha travessat aquest nervi, no produïa una desestructuració del nervi i que distalment no hi havia evidència de dany i degeneració axonal. Aquests elèctrodes els hem mantingut durant mesos implantats en aquests nervis de rata. Vam comprovar també que aquests elèctrodes podien permetre la possibilitat d'estimular a través de cadascú d'aquests punts actius negres un fascicle del nervi, un fascicle que donés control a un múscul diferent. I, per tant, amb un mateix elèctrode ser capaç d'activar diferents músculs i recollir informació de diferents dits d'aquesta extremitat, amb una alta selectivitat, superior a la que ens ofereixen altres tipus d'elèctrodes que us he ensenyat abans. Bé, amb tota aquesta col·lecció de treball preclínic, de treball previ en models animals, l'elèctrode que vam anomenar TIME. TIME ve, com la diapositiva anterior heu pogut veure, el concepte de Transverse Intrafascicular Multichannel Electrode, un elèctrode multicanal transversal. Bé, ja va arribar a ser implantat en subjectes amputats. El primer implant, que es va fer cap al 2012, i es va publicar tots els resultats, la primera tongada de resultats importants el 2014, va escollir, es va seleccionar un subjecte amb una amputació de braç, que feia 9-10 anys, i se li va fer una operació en la qual, a nivell del braç, tenia una amputació a nivell de l'avantbraç, a nivell del braç se li van implantar 2 elèctrodes TIMES en el nervi medià, que teniu per aquí, i 2 elèctrodes més en el nervi cubital que podeu veure darrere. La incisió i tot el procediment s'havia entrenat prèviament, s'havia optimitzat en models animals abans d'arribar a aquest implant en l'humà. A posteriori, durant 30 dies següents, el subjecte, anomenat Denis, un pacient, un amputat danès, se li va aplicar sessions diàries en les quals es feia estimulació elèctrica amb cadascun dels elèctrodes implantats i cadascun dels punts. Penseu que eren aproximadament 10 punts microelectrodes per cada dispositiu i se li havien implantat 4 dispositius. Per tant, eren unes sessions realment fatigoses i notables. Però el pacient sistemàticament, d'una manera consistent, reportava que des de bastants d'aquests punts que tenia dintre, notava, era capaç d'identificar sensacions, que les notava en format, depenent de la freqüència i la intensitat de l'estímul que se li donava, reproduïen sensacions conegudes, com si fossin naturals. O bé que alguna cosa li tocava, que ve de pressió, o bé d'una vibració, o bé que se li movia la mà. La mà que no té, la mà fantasma. I aquí veieu com alguns d'aquests elèctrodes, col·locats en colors diferents, depenent d'on s'havien col·locat, per exemple, els elèctrodes implantats en el nervi medià, doncs reproduïen o provocaven sensacions en aquesta part de la mà, primer, segon dit o palmell, que és el territori cobert pel nervi medià. Mentre que a l'estimular per elèctrodes col·locats en el nervi cubital, en aquest cas, com les zones verda o negra, doncs
corresponien a l'altre territori. De manera que hi havia una identificació de sensacions i una bona localització d'aquestes sensacions. Durant aquest mes de treball se li va sotmetre al pacient també a una activitat per veure si el fet de que notés aquestes sensacions quan mobilitzava, quan se li podia fer l'estimulació, podia millorar la utilització d'aquesta pròtesi mioelèctrica avançada que li podien posar. En aquest cas, com indica el dibuixet, tenia el subjecte amb una pròtesi mioelèctrica col·locada que podia controlar a través de la contracció dels seus músculs. Aquests implants a nivell dels nervis. Llavors, el fer que el subjecte agafés un objecte amb la mà prostèsica fos capaç de sentir a través de l'estimulació elèctrica que li aportava sensors de la mà a través dels cables als microelectrodes que tenia els seus nervis, medial i cubital, tenia aquesta sensació que li permetés identificar objectes en quant a la seva forma, a la seva consistència i a l'identificar-los poder adaptar la forma d'agafar-los d'una millor manera. Hi ha diversos exemples aquí d'activitats, però anem a reduir a un que em sembla dels més interessants i podeu veure com en aquest vídeo gravat, aquest és Denis, ulls tancats, audició tancada, se li col·loca un objecte i ha dit hard, duro, dur, era una pilota. Ara se li col·loca un vas de plàstic, apreta, dice media. Duresa mitjana. Ara se li col·loca un paquet de cotó, apreta amb la mà, soft, indica que és tova. Hi ha exemples i vídeos equivalents també per identificar la forma entre una pilota o un objecte petit com un llapis, més aplanat per agafar pinça de manera diferent. I realment, al llarg d'aquests experiments, identificar un percentatge molt elevat d'encerts a aquest pacient. Bé, és més, fins i tot va aconseguir que a través d'un dispositiu, d'un dit robòtic amb un sensor molt ajustat, pogués tenir informació de rugositats variables, de canvis de sensibilitat molt finetes que podia ell registrar i identificar amb un elevat percentatge d'encerts. Aquí teniu un altre petit vídeo, aquí teniu Denis també. Ara veieu el seu braç amputat, només té els estímuls i està notant com el dit passa per aquesta part de ranures molt fines. I ara parla de més gruixudes. I està, 2 segons que acaba d'estar en aquestes ranures i ha identificat com que és la segona tipus de rugositat. De manera que a través d'aquesta estimulació es poden sentir realment sensacions de gran finura, de gran dificultat. Per tant, és evident que una neuropròtesi es pot aconseguir donar-li feedback sensorial i que a través d'aquest feedback sensorial pugui desenvolupar molt millor les activitats d'aquesta pròtesi artificial. I de pas, per acabar, i perquè incidentalment lliga amb la xerrada que heu sentit fa un moment, un dels altres objectius del projecte TIME, i que després vam poder continuar, seria la possibilitat de millorar el dolor fantasma. El dolor que sovint tenen els pacients amputats, que no deixa de ser més que un tipus de dolor neuropàtic, que abans s'ha comentat, degut a la secció dels nervis de l'extremitat. El problema aquí és que encara és més difícil per a aquests subjectes integrar-lo, perquè noten dolor molt intens en una extremitat en una mà que no tenen, el qual genera més dificultats a l'hora d'acceptar o de poder treballar contra aquest dolor. I aquí la idea o l'objectiu, la hipòtesi de treball era si aconseguim proveir a aquest individu de sensacions quasi normals, que si tornin a semblar les que la mà natural tenia que donar-li, això pot provocar reorganització de circuits a nivell del cervell i probablement augmentar l'eficiència de les vies descendents que controlen aquesta sensació dolorosa. I en efecte, el Denis,
aquest pacient tenia dolor neuropàtic pràcticament continu des de la seva amputació, d'intensitat entre 8 i 9/10, contínuament, amb una sensació contínua d'un punt tancat amb les ungles clavant-se-li a la palmell. Bé, com podeu observar, entre els dies 9 i 19 que se li va aplicar aquest programa d'estimulació repetida que abans hem vist que li permetia identificar molts objectes diferents, la sensació de dolor va baixar en tots els tests, en totes les escales de valoració de manera significativa. I va sentir per primera vegada en molts anys que aquesta mà, aquest punt tancat, se li obria i deixava de fer-li un mal tan dolorós. Bé, no és l'únic subjecte. Posteriorment, al llarg d'aquests darrers 10 anys, s'han implantat altres pacients i s'ha avançat també amb el mateix tipus de mecanismes per les pròtesis d'extremitat inferior. Per acabar, només us volia ensenyar aquest altre vídeo d'Almerina, una subjecta amputada italiana. Està fent el mateix, identificant la consistència dels objectes amb la pròtesi mecànica, treballant amb aquesta pròtesi mecànica en feines de mecànica. Fixeu-vos el que diu sentir-se completa. Bé, intentant explicar el que jo en les diapositives anteriors us he intentat esquematitzar. I el que volia simplement destacar que l'empoderament que aconsegueixen aquests pacients quan tenen aquest tipus de pròtesis que els permet tenir sensibilitat. Molts dels amputats no utilitzen pròtesis mioelèctriques molt sovint perquè no la senten com a part del seu cos i es cansen de portar-la. Mentre que tots els casos en els quals s'ha implantat una pròtesi que dona sensibilitat permet sentir-la com si recuperessin una part pròpia de l'organisme que els hi falta. I res més, agrair a molta gent del nostre grup de recerca i d'altres centres amb els quals hem col·laborat per permetre'ns desenvolupar o formar part de tots aquests treballs i agrair-vos a vosaltres l'atenció. I si teniu alguna pregunta, estem aquí a disposició. Moltes gràcies, Xavi. Molt interessant. I quina alegria quan veus la dona, l'experiència de la dona. Segur que això em motiva molt per seguir treballant. No sé si algú té alguna pregunta. I si no, jo en tinc aquests... no sé si aquests elèctrodes també es podrien utilitzar per persones que tenen lesions medul·lars que llavors perden moviment. Es podria fer com una mena de bypass d'elèctrode, connexió de cables, un altre elèctrode per així suplir aquesta lesió que pot haver-hi a la mèdula, per exemple? Podrien. De fet, aquesta mena de generar un pont entre el que ve de la perifèria i estimular més amunt o més avall és una idea d'un projecte que volíem desenvolupar amb Guillermo García, investigador també de l'Institut. La dificultat és treballar la mèdula espinal, que és un ambient més tancat i on és, per exemple, molt difícil poder registrar aquesta informació elèctrica. Estimular és factible i, de fet, ja n'hi ha coses, ja n'hi ha implants d'aquests també basats en polimida que es col·loquen dintre del canal vertebral, a sobre de la mèdula espinal, i al donar estimulació adequada fa que l'individu reprodueixi un patró de marxa amb les cames. Se li ha d'aguantar el cos perquè no aguanten les cames al cos, però sí pot produir aquesta marxa locomotora. La idea de registrar ja és molt més complicat i això encara estem en pañales, diguem-ne, en bolquers dintre del camp. Però sí, les coses van per aquí. Tot el món de la medicina bioelectrònica està emergint, està generant noves expectatives i, evidentment, les està generant en bona part perquè disposem de tecnologia, disposem d'aquest tipus de microelectrodes flexibles, adaptables, que es poden posar a la mèdula, en nervi, es poden posar a nivell del nervi vagus, a nivell del coll i, evidentment, també a nivell del cervell.
i el cos no reacciona en contra d'aquests elèctrodes, s'adapten bé. Bueno, el cos reacciona enfront de qualsevol cosa estranya que li posis. Si tu et claves una estelleta, tens una reacció aquí. I és el que anomenem la reacció a cos estrany, el foreign body reaction en anglès. La genera. L'elèctrode en si no queda afectat en general, no es fa malbé. El que sí és cert és que hi ha un problema d'aquesta reacció, el que genera és una càpsula. El mateix que passa quan ens clavem una estelleta, no? Hi ha un voltet, hi ha una capa fibrosa, una reacció fibròtica que envolta l'esteleta fins que l'aconseguim treure del cos. Aquí és el mateix, queda embolicada. Llavors, aquesta càpsula que apareix al voltant de l'implant sí que ens molesta a l'hora de transmetre la comunicació elèctrica. Com si posessis un plàstic al voltant de l'elèctrode, una resistència que dificulta el pas de senyals. I aquest també és un dels terrenys que estem investigant activament de cara a poder modular, regular, minimitzar aquesta reacció. Que interessant. No sé si hi ha alguna pregunta. Animeu-vos. Costa més amb la pantalla per davant. Però bueno, encantat de si qualsevol de vosaltres té curiositats, les pot enviar a la Roser, que ens les farà arribar i us contestarem perfectament el que puguem. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies, Xavi, moltes gràcies, Sara, si encara estàs per aquí. Ha sigut un gust escoltar-vos, hem après molt aquesta tarda. I demà continuarem a les 7, per a aquelles persones que us hagueu apuntat. Demà parlarem de la pressió. Així que, mira, moltes gràcies. Fins demà. Doncs fins demà. Gràcies. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Gràcies.